A mitjans de setembre, Valdoreix tornarà a organitzar un any més la seva festa major, que enguany arrencarà divendres 13 de setembre amb el tradicional pregó i els actes s'allargaran durant tot el cap de setmana. Aquest 2024, la Diada de Sant Cebrià, del 16 de setembre, caurà en dilluns. Serà una jornada festiva a Valdoreix i servirà per a tancar els actes de la seva festa grossa. El cartell guanyador de la Festa Major de Valdoreix d'enguany és obra de l'Irene Bach. Ha resultat guanyadora a la categoria jove amb la seva obra titulada Passeig per les Festes de Valdoreix. El jurat del concurs també ha volgut reconèixer la tasca de la Marta Roca i del Givet Gornès en les categories adult i infantil.